Tucaquilers, avui tindrem dos invitades aquí, Imma i Júlia. I tirarem algunes fletxes. Vinga. Les fletxes s'han de ficar sempre en una posició. Només n'hi ha una. Aquesta és una mossa. Aquesta mossa és la que mos mira sempre. Pensa que és un arc per tirar 14-15 anys, que era l'edat que tenia. És el que utilitzava ell més abans, quan tirava més. Ara sí, realment, si estàs dret, l'arc este hauria de ser molt més llarg. O sigui, agafem la fletxa, un dit per dalt de la fletxa i dos per baix. Però la fletxa no l'hem de pressionar, perquè si la pressionem la manegem i la fletxa ha d'anar sempre solta. El braç este estirat, busquem la T, tenim la posició, obrim. Ja veureu que així ja fa. A l'obrir, quan us arriba la mà aquí a la cara, ha de tocar a la cara. Nosaltres el braç tenim una T. Fiquem atrás, nosaltres a la cara us toca a la cara. Veus? Perquè no ha mirat a la punta, ha mirat a la diana. Has de mirar sempre a la diana. Oblida't de mirar a la punta. Trobo que és l'única vegada que l'has posat al groc. Si vols en direm, d'arbre. No, sí, i tant. A veure si tens tanta sort, però... No, jo volia que tirés amb el mongol, que és curt. Sí, espera, és que no sé què és un quart. Té 30 lliures. Ja. Una mica fort, no? Ei, hola! Què, Lluc? Super, molt bé. Sí, senyor. Has vist ton pare? No. La fletxa s'apoya a la mà. Vale? Tal qual. Corregís. Obris, estira este braç. Mira que fent això. Val. Si toca les poses en terra? Sí. Val. Estira este braç. Estira'l. No este no. Estira la més. Estira el braç. Tanca. Gira. Estira més a tu, té que arribar més, una miqueta més. Solta. Molt bé. Arriba més, Molt bé, Xai. Sí, senyor. El mateix. Esteu a la zona del xicote, heu de tirar més, Recordeu-ho. Vale. A ver si le apunto o algo. Vale? Obrim una mica les cares. Ok. Agafa'm la cara aquí. Que et toqui la mà a la cara. Mira la diana. Bien. A ver, has de mirar. A la diana, oblida't de mirar la punta. Estem una mica més atrás, més recta, més... Vale. Es imposible no mirar Ara, tu para aquí detrás. Estos músculs, estos son los que han d'obrir l'arco, i no el braç. Has d'estirar d'esquena. D'esquena has d'estirar, este recte. Vale, estira d'esquena. No dona més. Una mica. Oh, molt bé. Bé? Entens? Fulles? Vale, així. Nota l'esquena. Estira. Notes l'esquena? Això és el que ha de treballar. Foll. Vale? D'esquena, no de braç. Mira la diana. Muy bien. Obri i que t'arribi a la mà a la cara, Llum. Que t'arribi a la mà a la cara, si pot ser. Aquesta és més fluixet. Mira la diana. Solta. Primer diana.
i després carreguem i tal com carreguem disparem, ¿vale? I obrim i quan arribéssim soltem, eh? Quan arribem a la Malacar, muy bien. Ara anem, que t'arribi la Malacar. Que t'arribi la Malacara. Entremos y estirem. Estirem i soltem.